El nostre convidat d'avui diu que es va llevar un dia i mentre escoltava una cançó a la ràdio pensava que aquell grup que sonava no li acaba d'agradar, no li m'agrada aquest grup, saps? Ja, això. Llavors, es veu que uns segons després es va donar que era un tema seu. Ah, clar. El seu primer disc. I va dir, calla, que això és meu. I no m'està agradant. Saps què vull dir? Llavors, uns quants mesos més tard, va decidir que havia de fer un canvi radical. Clar, és el millor. En Pere Jou, dels Quart Primera. Però això com pot passar? Perdona, a veure, anem a cot. No ho vaig reconèixer. Aquest va ser bastant el problema. Que no ho vaig reconèixer, el meu company de Dipis em va dir... em va fer la broma, em va dir, mira quina merda grup sona. I jo... no sé, no hi vaig parar atenció. I al cap d'uns quants segons vaig reconèixer que era jo. Que fort. I vaig pensar, dimoni, si jo m'escolto per la ràdio i no sé que sóc jo mateix, vol dir que algú no va bé. No? Una mica, el no m'agrada és no sóc jo, no m'identifico. Sí, sí, exacte. I què passa aleshores? També s'ajunten una sèrie de canvis a nivell personal, llavors decideixo doncs buscar una mica dintre, aviam que quines influències m'havia descuidat o no estava tenint en compte, que quines veus no estava escoltant i llavors pues, decideixo fer aquest segon disc que té pues, més influència electrònica, que és més lliure en molts més sentits. Tot el disseny que acompanya el disc és molt simbòlic, no? D'un canvi que es fa en aquest disc, en aquesta manera d'entendre la música, però en canvi et quedes amb el nom, amb Quart Primera, que molts relacionem amb una sonoritat que pràcticament no té res a veure amb el nou disc, o sigui, és com una altra música. Jo encara em sento sentint meu aquest nom, no? I també crec que hi ha molta gent, i de fet jo tenia por que molta de la gent que li agradava pues, el so més del primer disc diguessin amb aquest segon disc, mira, no, jo aquí ja no hi entro, no, ja no, això ja no m'agrada tant, i resulta que la sorpresa és totalment al contrari, que la gent crec que ha agraït molt aquest canvi de sonoritat. Les lletres de les cançons venen en una mena de targetons individuals que separats són una fotografia fragmentada, o sigui, és la cara, és la teva cara fragmentada. Un puzzle. Un puzzle de tota la vida. Sí. I llavors les gires i darrere allà les lletres. I la barba, una barba espectacular. Què farem ara en directe? El teu amant, si us sembla. El meu amant? No, no, no cal que surti el teu. Ah, val. Avui he vist el teu amant, portava un jersei vermell, bon pentinat, però no l'he saludat. En canvi m'he quedat parat davant d'un aparador amb miralls, i mirant-me he pensat que no han passat tant. He estat somiant en un conte on no hi ets, on em sento lleig. Potser és la falta de llum, potser només et penc fum. No crec que m'estic equivocant, que l'estic cagant. Intermitents del cotxe de davant, que em trenà intens. S'engeguen i es van apagant, ser un codi secret, molt mala llet. Potser és només l'inconscient que em diu que no passa. Tant que t'estimar
Ostres. Ara més que mai, la Ràdio Nacional de Catalunya. Ara més que mai, Catalunya Ràdio.